aquest ben dit, parlarem de tres verbs relacionats. Assentar, seure i asseure. Assentar és instal·lar de manera estable. Així, assentem la base d'un monument o els fonaments d'un edifici, o bé diem que el monument i l'edifici s'han assentat quan s'han consolidat definitivament sobre el terreny. Assentar pot utilitzar-se també en sentit metafòric, quan ens referim a coses que concebem com una construcció. Podem dir, per tant, que s'han assentat les bases o els fonaments d'una teoria, o que aquella teoria o sistema polític, social o econòmic s'han assentat. Ara bé, cal observar que tenim altres expressions diferents i que no hem de calcar sistemàticament del castellà sentar. Així, per exemple, establim un precedent o fixem les condicions d'alguna cosa. I a més d'assentar, també podem posar les bases o els fonaments de construccions reals o d'idees i projectes. Derivat del significat d'instal·lar de manera estable, assentar també pot significar establir-se en algun lloc. Els primers pobladors s'assentaren vora el llac. I en àmbits més tècnics, com la comptabilitat, assentar indica que s'estableix o es deixa constància d'alguna cosa en un registre, com en assentar una partida d'ingressos. Finalment, quan vol dir fer profit al cos o assimilar alguna cosa, diem que tal menjar o beguda o tal fet se'ns ha assentat bé o malament. Les botifarres no se m'han assentat gens bé. La paròdia li va assentar malament i es va enrabiar. Remarquem que és assentar i no sentar. Finalment, en la parla col·loquial, s'usa assentar per a prendre seient, és a dir, per a dir que el cos descansa sobre la part inferior i posterior del tronc. Es tracta d'un castellanisme que cal substituir per seure o asseure, segons el cas, sobretot en registres formals. Per a més informació d'aquests dos verbs, podeu consultar el vídeo corresponent. Ben dit, assentar és instal·lar o instal·lar-se de manera estable en les construccions reals o figurades, com són les teories o projectes, o per tal de viure en un lloc com a sinònim d'establir-se. A banda, la beguda o el menjar se'ns assenten bé o malament, però per aprendre seient, convé usar, seure o asseure.